El número pi, 3 i una mica més. Ha captivat a matemàtics i enginyers des que l'home va començar a comptar i calcular. Sabem que relaciona el perímetre i el diàmetre de la circumferència. El perímetre, 3 diàmetres i una mica més. A Babilònia, a l'antic Egipte, a l'Índia, tots ells ja coneixien aquesta relació i que era una constant. A Babilònia es van trobar petites taules de pedra i fang que representaven coeficients de càlculs. Eren basats en l'observació i ja parlaven de la constant del cercle. A Egipte, prop de Tebes, es va trobar a principis del segle XX el papir d'Ahmos, sobre un substrat vegetal i datat al voltant de l'any 1550 a.C. Té prop de 2 metres de llargada i es conserva actualment al Museu Britànic. Ahmos era un escriba, persones cultes i de bona família. Eren els encarregats de transcriure els coneixements de l'època. I escrivia: per al càlcul precís, per investigar i conèixer les coses, els misteris i tots els secrets ocults. El papir planteja 84 problemes aritmètics i algebraics. Entre ells, el càlcul de l'àrea del cercle i el càlcul del volum d'un graner cilíndric. Per trobar l'àrea del cercle, utilitza una circumferència d'un diàmetre de 9 unitats. La unitat de superfície utilitzada era el setat. Dibuixava un quadrat, deixant el cercle inscrit dins el quadrat, i dividia cada costat en 3 parts iguals. Així aconseguia una quadrícula de 9 quadrats. Seguidament, unia els extrems per formar una figura de 8 costats, un octàgon regular, que s'aproximava força a la circumferència. Els 5 quadrats centrals pertanyien quasi totalment al cercle, i els 4 quadrats dels extrems pràcticament la meitat, és a dir, com 2 quadrats complets. En total, l'àrea s'aproximava a 7 quadrats, que feia un total de 63 unitats de superfície. L'escriba utilitzava realment una aproximació d'un quadrat perfecte, 8 al quadrat, 64 unitats de superfície. La constant del cercle resultava, operant, 16 novens al quadrat, 3, 16, 0, 49, una bona aproximació. En el cas del graner en forma cilíndrica, utilitzava la unitat de volum al hecat. Aplicava una expressió on operava amb el diàmetre de la base i l'altura del graner. I operant, arribava a la mateixa aproximació de la constant del cercle. Saltem a l'any 250 a.C. i viatgem a Siracusa, a Sicília, al sud de l'actual Itàlia. Hi trobem Arquímedes, un dels personatges més rellevants a la història de la matemàtica i l'enginyeria, on encara el recorden els carrers. Arquímedes va calcular el valor de la constant del cercle utilitzant polígons i va reduir el problema a un càlcul aritmètic. Va dibuixar un polígon inscrit en una circumferència i un altre circumscrit per fora. I amb successives iteracions, quan més costats tenien els polígons, més s'aproximaven per dins i per fora al valor de la constant.
Finalment, utilitzant polígons de 96 costats, va arribar a un valor de la constant, 3, 14, 18, 73. I Ptolemeu, al segle II abans de Crist, amb polígons de molts més costats, es va aproximar fins als 3, 14, 16. A principis del segle XVIII es va popularitzar el nom de pi, associat a la lletra grega p, de perímetre o de perifèria. Però aquesta pi té molts nombres decimals, infinits, i que no es repeteixen mai, no és periòdic. A mitjans del segle XX, amb els ordinadors, va començar la carrera per calcular el major nombre possibles de decimals de pi. Encara que a la pràctica l'arrodonim i en tenim prou amb un simple 3, 14, 16. És un nombre irracional, que no el podem expressar com a quocient de dos nombres enters, tot i que s'ha intentat amb nombroses aproximacions. Però pi és a tot arreu. On hi ha un cercle, també hi és pi. Apareix a les ones i en tots els fenòmens oscil·latoris, en l'estudi del camp gravitatori terrestre, a l'integral de Gauss, en el càlcul infinitesimal, en el principi d'incertesa de Heisenberg, que va postular que no podem mesurar simultàniament la posició i la velocitat d'una partícula subatòmica, en el camp de la probabilitat i l'estadística, en els nombres complexos, a la teoria de la relativitat d'Einstein. Pi és a tot arreu. I els americans van aprofitar per celebrar-ho. 3-14, el 14 del 3, el 14 de març, el Pi Day. I així s'aprofita la data per celebrar cada any la festa de les matemàtiques i també d'aquest misteriós nombre pi. Però la circumferència, quants vèrtexs té? Infinits o cap?